Vaig escollir la primària per, en principi perquè estic a tercer i volia veure una mica de tot, no volia centrar-me només a l'hospital, a oncologia, a neumo, no, volia fer una cosa que fos una mica genèrica de tot i així poder viure una mica més la vida amb els pacients, com és interactuar amb ells. En principi els estudiants lo posem enfront de cada pacient, el que passa és que com són estudiants no poden assumir cap responsabilitat autònoma per ells, sempre han d'estar supervisat al tutor. Home, normalment estic amb el meu metge, amb el doctor Muñoz, i fem consulta, parlo amb el pacient també, alguns dies estic jo davant del pacient i pregunto també, faig l'exploració amb el doctor, alguna petita intervenció, però coses molt, molt simples, no? S'aprèn molt dels estudiants, sobretot perquè les seves dubtes són els que ens obliguen a nosaltres a investigar, a indagar, no? I també en aquest context també sabeu, aprenem a valorar també la seva dubte, les seves inquietudes, no? Que també ens transmeten a nosaltres. Sí, al final és una mica seguiment de com vaig evolucionant, com afronto amb els pacients, si sé parlar, si sóc empàtica, no? Si tinc aptituds per poder parlar amb ells. Doncs aquestes pràctiques em porto coses molt bones i també dolentes. He vist pacients molt, molt macos, com arribes a casa i vols explicar a tothom molt bé que has estat amb un pacient i també a no digerir moltes coses, no? Al final veiem al final del dia molta gent, gent que ve enfadada, gent que està molt deprimida també, que t'explica la seva història. I clar, arribant a casa no pots deixar-hi tot això, l'has d'empassar i això estic aprenent molt perquè no m'esperava que al final els casos de gent t'arribessin tant a tu. Doncs la veritat és que si el CAP és un lloc on si vols aprendre una mica de tot, aprendràs de tot, sense dubte. I a més, la medicina de família, bueno, és el que us comentava, no? Al final veus el pacient de manera evolutiva, no? No veus només a l'inici, també veus al final, com es va desenvolupant i veus com es crea aquesta xarxa de suport que és el CAP, no?